Hola, això és la Tropicat. I què és la Tropicat, us preguntaré. La Tropicat és la trobada de pioners i caravel·les de Catalunya, organitzada per Acció Escolta de Catalunya, Escoltes Catalans i Minyons Escoltes i Guies de Catalunya, que tindrà lloc el 27 i 28 d'abril a Cardedeu. Oh. Durant el cap de setmana gaudirem d'una tarda de coneixença i debat, d'una nit de gresca i d'un matí tot fent servir. Ole, ole. Per organitzar la trobada necessitem col·laboradors que participin amb les diferents comissions que existeixen, com les de logística, comunicació o activitats. A més, durant la trobada necessitem gent que doni informació, lideri activitats, s'ocupi de la intendència, doni acreditacions, s'encarregui de la infermeria, munti instal·lacions i un molt llarg etcètera. És a dir, més de 250 persones involucrades. Hola! I qui pot col·laborar? Et preguntaràs. Pot col·laborar qualsevol persona censada amb alguna de les tres associacions de la federació. I si no estàs censat, tranquil, posa't en contacte amb nosaltres i solucionarem. Oh. I tu em diràs, calla pesada i explica'm com m'hi puc inscriure. Digui, digui! Doncs bé, hi ha un formulari estupendo i meravellós que trobaràs al web, que si tot va bé, estàs veient en pantalla. En el formulari ens hauràs de dir quan pots venir, què vols fer i si tens alguna habilitat especial. Yeah. Alguna pregunta més? Si tens algun dubte, envia un correu a l'adreça de la Tropicat. Aquest és un missatge molt poc subliminal, repeteix amb mi. La Tropicat mola molt i vull anar com a col·laborador. La Tropicat ho peta. Aquest és un missatge molt poc subliminal, repeteix amb mi. La Tropicat mola molt i vull anar com a col·laborador. La Tropicat ho peta. Aquest és un missatge molt poc subliminal, repeteix amb mi. La Tropicat mola molt i vull anar com a col·laborador. La Tropicat ho peta. Me'n vaig ja, no vull saber res.